Hola, bon dia. Soc la Ruth, tècnica d'activitat física per la gent gran de l'Ajuntament de Mataró i Sintàgmia. I avui us porto un altre vídeo relacionat amb el vídeo anterior que vaig fer, on parlava sobre el control de la respiració en l'activitat física, tota la seva importància i diversos exercicis on ho podíeu practicar, com per exemple van ser abdominals hipopressius o tipus de respiració abdominal. Diguem que aquell va ser un escalfament per al vídeo d'avui, on us porto exercicis més específics de força controlant la respiració i certs estiraments on també controlarem la respiració. Què més dir-vos? Sí, com a material que necessitareu per la sessió d'avui, només necessiteu una tovallola com aquesta, que si pot ser d'aquestes tipus microfibra, molt millor, perquè són menys pesades i a l'hora d'arrugar-les és més fàcil, perquè de l'altra manera potser us és incòmode el ser tan gruixuda i a l'hora de fer els exercicis no us funcionarà gaire bé. Jo crec que la millor opció és aquesta. D'altra banda, intenteu que sigui una mica llarga, com aquesta, que no sigui de mida de tovallola de cabell, que sigui pel cos. I res més a dir-vos, noies i nois. Comencem amb el vídeo d'avui. Per començar, el primer exercici el que treballarem serà extremitat superior, tronc superior. El que necessito que feu és agafeu la tovallola amb les dues mans, de manera que quedi una mica estirada. Els braços vull que estiguin a uns 90 graus de flexió de colze, aquesta alçada més o menys. I el que necessito que recordeu és que quan fem la força, o ho intentem fer durant la inspiració, és a dir, quan inhalem l'aire, i durant l'expiració és quan relaxem. Vull que no vull que feu apnees durant aquest exercici, és a dir, vull que sigui una respiració fluida, inspiració, expiració, sense parar. Us faig un exemple de com seria. Agafem aire, mentre inhalem hem de fer força cap a fora, com si volguéssim trencar la tovallola. Apretem fort cap a fora i a l'expiració relaxem, deixem d'estirar. Un altre cop, ara ho faré tot seguit. Ok, ha quedat clar? Molt bé, doncs farem el mateix ara per sobre el cap. Mentre inspirem, fem força cap a fora, com si volguéssim trencar la tovallola en dos, i durant l'expiració deixem de fer força, relaxem. Molt bé. Vull que feu unes 5 repeticions de cada exercici que us he fet i en feu 2 sèries. Aquests serien una mica per braços a diferents graus. Què més podem fer? Posem la tovallola per darrere, quedi per darrere el coll, mans més o menys a aquesta alçada. Per això us he dit que volia que la tovallola fos llarga, perquè si no us quedareu curtes. I durant la inspiració agafem aire, a l'hora que estirem deixem anar, relaxem.
Molt bé. Què més podríem fer? Doncs, per fer l'exercici de estirament, contracció de tríceps i bíceps, aquest serveix pels dos. D'això depèn com vosaltres vulgueu, si som dretans o esquerrans, en aquest cas jo soc dretana. Una mà ha d'anar estirada al llarg del cos i l'altra ha d'estar flexionada a aquesta alçada. Mentre inspirem, a l'hora que inspirem, aquesta mà estira cap a baix i la del colze flexiona cap amunt. Durant l'expiració relaxem. Seria algo així. Recordeu que la respiració ha de ser fluida. Si us hi fixeu, jo no estic fent cap apnea. Estic inspirant i expirant tranquil·lament durant l'exercici. I podríem canviar de mà. Simplement la que estava amunt passa a baix i al revés. Ara amb aquesta estiraré cap a baix i aquesta estira cap amunt. Inspirem. Expirem i relaxem. Aquest seria un altre exercici que podríeu fer, que jo trobo que és molt útil i no és difícil de fer. Un altre exercici molt útil que podríeu fer consisteix en, ara vull que estireu la tovallola totalment, l'agafeu amb les dues mans i feu com si volguéssiu expulsar, no sé, una catifa o alguna cosa així. Vull que baixeu una mica el cul, flexionem una mica les cames, estirem els braços i ens fem com si expulséssim alguna cosa alhora que controlem molt la respiració. Aquest exercici pot ser molt intens, per tant no ho farem per repeticions sinó per segons. Podeu fer 15 segons, descansar i fer uns altres 15. Amb això guanyarem força de braços i a més fem una miqueta de cardio, que sempre va bé. Us el repeteixo. Us he dit flexionats, braços estirats, controlem respiració. Ara vull que aneu respirant, perquè com l'exercici no para, que és amunt i avall, vosaltres aneu inspirant i expirant tota l'estona, vale? I aquest seria un altre exercici molt útil que podeu fer. Tronc inferior, necessito que estigueu asseguts al terra o estirats. Sempre utilitzant la tovallola, ens servirà per tot el vídeo. Primer exercici que podríem fer. Agafem la tovallola i la col·loquem a la planta del peu. D'aquesta manera, vull que tingueu la cama que no utilitzem estirada i la que s'utilitza ha d'estar una mica flexionada. En què consisteix? Amb els braços farem tensió cap a nosaltres i la cama vol estirar cap a baix. Recordeu, ara durant la inspiració és quan fem la força i a l'expiració relaxem. Ok? Us faig un exemple.
I ho faríem amb l'altre peu també. Recordeu anar respirant. Molt bé, un altre exercici que podríeu fer. Ara vull que agafeu la tovallola i la passeu per sota els genolls i la creueu, vale? Us ha de quedar més o menys així. Agafeu una part amb cada mà, vale? Ens tombem. Aixequem una mica el cul. I amb els genolls fem força cap a fora, però les mans no deixen del tot la tovallola, perquè si no se'ns escaparia. Durant la inspiració és quan aixequem el cul i emputxem fort genolls cap a fora. Durant l'expiració relaxem i baixem. Us faig un exemple. Molt bé, doncs tots aquests serien exercicis que podeu fer d'extremitat inferior. I ara farem alguns estiraments, ja per acabar, també amb la tovallola. Ara vull que agafeu la tovallola un altre cop, la col·loqueu a la planta del peu, estireu la cama i feu força cap a vosaltres. Estireu la tovallola cap a vosaltres, de manera que heu de notar tensió, tot el que seria la part dels bessons. Controlant la respiració també. Inspiro. I expiro. Un altre cop. Ho faríem a l'altra cama també, darrere el peu, i estirem cap a nosaltres. També podem fer-ho amb els dos peus alhora. Feu uns 15 segons per estirament, més o menys. També podríem fer aquí, a la planta del peu. Ens tombem i ara portem la cama amunt i estirem cap a nosaltres. Podem fer l'altra cama. Intenteu que el genoll no quedi flexionat, sinó l'estireu del tot i estireu cap a vosaltres amb la tovallola. Molt bé, doncs això seria tot per avui. Espero que us hagi agradat i us sigui útil.
ho practiqueu a casa vostra. I bueno, jo he aprofitat avui que fa un dia així maco per fer-ho al meu terrat i que també em doni una mica el sol, que la vitamina D va molt bé pel cos. Si dona la casualitat que teniu un balcó així una mica ample o un terrat i us voleu animar com jo, senta molt bé. Vinga, que vagi bé!